d'esquena, que seria també el mateix òvul, amb el cercle interior. Del cercle sortiria el que és les línies del coll. A l'alçada més o menys dels ulls sortirien el que és l'orella amb la separació del cap, i aquí igual el pòmpol, i dibuixaríem ja el cabell. I tindríem 3 posicions del cap i 2 expressions. Gràcies per escoltar-me.